De veritat, és el que em sento. Jo no em sento que segueixo un mes, no. Jo em sento una persona que participa activament i que vull construir aquest nou país, aquest nou estat. Crec que potser sí que ara mateix no està liderat poder per la classe política i ho lideren a la seva manera, però hi ha molt impuls i durant aquest procés han sorgit 1000 moviments socials i el gran pes de tot això rau amb la ciutadania i el tenim la gent. Si estem aquí on estem és gràcies a la societat civil, a la gent del carrer. Vull dir, els polítics actuals i sobretot els dos principals partits polítics que hi havia abans de l'inici d'aquest procés, Convergència i Unió i el Partit dels Socialistes de Catalunya, cap dels dos hi creien. Com a poble ens sentim decebuts també per la classe política i hem de saber dir que som nosaltres, som el poble, els que estarem al peu del canó i els que els hi direm com volem aquest estat. No són els polítics els que ho lideren. Jo de cap moment he cregut que en aquests 2 anys veig que els polítics lideren. No, els polítics no lideren, els polítics fan el que la gent els hi estem reclamant. I volem dir-los els d'aquí i des d'aquí, sense que sempre ens derivi, no, és que això depèn de Madrid o és que això depèn d'Estrasburg, no. Ara us tenim aquí i us apretarem, però necessitem que la força popular segueixi avant, si no faran un altre cop el que voldran. Mai s'havia mobilitzat, no sé si està sent un entrenament, però s'hi està acostumant. Llavors, un cop tu et mobilitzes i també t'hi esforces i t'informes i tal, també demanes, després ets més exigent.